explicar la seva versió de la història. La versió que ens ha arribat aquí a Europa és que hi ha una maledicció, que la gent cobria la tomba, que moria, no sé, no era pas així, eh? Resulta que la història diu que quan s'abarregin la sorra del desert amb les restes de la mòmia de Tutankamon, sota el foc sagrat, caurà sobre la terra una maledicció en forma de serp del faraó. Se sona? No. Hi ha una mòmia que quan la varen descobrir deien que hi havia una maledicció sobre la gent que la descobria. I la gent que la va descobrir anava a morir. Però nosaltres ens varen explicar la història diferent. Ens varen dir que en realitat la llegenda de la mòmia de Tutankamon era diferent. I era que quan es barrejava, que el dia que s'atrobessin, que s'ajuntessin, les restes de la mòmia de Tutankamon amb la sorra del desert a sota del foc sagrat cauria sobre la terra del faraó. Jo la veritat és que no ens ho van creure més. Però vàrem dir, mira, el dia que anem a Barcelona farem aquest experiment. Com que estarà ple de nens i nenes, si surt una serp, que se mengi els nens a la mòmia. Que sortiria espuma, però aquesta i aquesta no són ben bé iguales, oi? Aquesta és més groga i aquesta és més blanca. I a part d'això, jo a l'Aleix no li dic que toqui, perquè prefereixo que no el toqui, però està calent, tot està calent. Aquesta és una reacció que desprèn calor. I aquells que esteu fent batxillerat, sabeu que te'n diu?